Hola, soc Salvador Calvet i seré el vostre professor de C2 d'aquest curs 2024-2025. L'objectiu d'aquest vídeo és donar-vos les línies generals del que heu de tenir en compte, de les dates, dels lliuraments, d'acord? I és per això que també us he adjuntat en el correu on hi havia aquest vídeo un arxiu on podeu trobar totes les dates, dades i tot el més important d'aquest curs. D'acord? Així que comencem. Important, comença dilluns 14 i acaba el 30 d'abril. D'acord? Tal com diu aquí, el Moodle de l'Odissea, a partir d'ara, per cert, diré Odissea, referim al Moodle de l'Odissea, ja veureu per què. No hi ha certificació d'hores, això és important que ho tingueu en compte, perquè l'objectiu és que obtingueu el C2, que llavors ja sí que és l'objectiu de la prova i que tinguem tots aquest títol per poder ensenyar. Molt important, només de bon començament, la prova és de 100 punts, però, atenció aquí, la prova oral és eliminatòria. Això què vol dir? Que l'heu de passar. Si no la passeu, per molt que tragueu un 10 a l'altra part de la prova, no us servirà. D'acord? És evident que si som 200 i hem d'explicar en català, hem de tindre una oralitat adequada al nivell. També és important, si alguns de vosaltres no us dona d'alta, no entra a l'Odissea la primera setmana, automàticament el faran fora i deixaran entrar a gent que està en llista d'espera. Així també passarà el mateix a la gent que ja no lliuri les activitats del mòdul 1, que ja veurem quan acaba, d'acord? Bé, seguim. Primera cosa que haureu de fer només entrar a l'Odissea és omplir el qüestionari. Aquí us marco doncs simplement és un sí o un no, és a dir, és com una mena d'assignatura que doncs us comprometeu a seguir el curs. Després tenim aquí el fòrum i els avisos del professorat. Aquí el fòrum, doncs, si el voleu fer servir per dubtes generals que creieu que poden ser d'interès general, doncs els poseu aquí i entre vosaltres els contesteu i si no, doncs ja ho contesto jo. Els avisos del professorat, tal com indica, doncs jo donaré recordatoris, tot i que tinc el costum de fer-ho per mail. Així ho tindreu de dues maneres. D'acord? Bé, el que us deia, ho vaig fer l'any passat i em va anar molt bé, fer dos Moodles, per dir-ho d'una manera, dos ambients. Un que és l'oficial, que és el Moodle de l'Odissea, que és on esteu matriculats, a partir d'ara anomenarem Odissea aquest, l'oficial, i després hi ha un Moodle que és el de la meva escola, que és el que faig servir per afegir tota la documentació, tots els arxius, amb tot el temari, però això sí, més treballat, més pautat, més resumit, fins i tot a vegades esquematitzat, i amb exercicis i solucions d'aquests exercicis. Durant l'any passat, com que el que vaig fer jo era presencial, cada dilluns fèiem les classes i jo els deia a partir de dilluns que ve farem aquesta activitat o parlarem d'aquest tema. Llavors ells s'obrien, s'imprimien o no, doncs cadascú ho feia una mica de la seva manera. L'Odissea seria els exercicis oficials, els exàmens, dieu-li com vulgueu, i el meu Moodle és com fer els deures. Són les classes. Una cosa seria l'examen, que és l'Odissea, i l'altra cosa seria les classes, que seria el Moodle. Us deixo aquí l'enllaç en el meu Moodle. Com hi heu d'entrar? En el correu ja us he enviat l'usuari i la contrasenya, d'acord? Però és el mateix que aquí he explicat. És a dir, com ho he fet? Com que tots teniu la mateixa lletra inicial, que és la B, d'acord? Sou grup que tots teniu el cognom amb B, doncs he tingut algun problema. Llavors, què he fet? En comptes de fer un usuari més senzill, he hagut d'afegir el segon cognom. Aquí, per exemple, teniu el meu cas, el meu nom complet, Salvador Calvet Figuerola, i aquí queda l'usuari, la inicial del nom, el primer cognom sencer i la inicial del segon cognom, si és que el teniu.
La contrasenya és el mateix, és a dir, seria la primera vegada haureu de posar el mateix, però el sistema us farà canviar automàticament la contrasenya perquè la tingueu vosaltres. Jo, evidentment, no hi puc accedir a la contrasenya. Si algú la perd, si algú no se'n recorda, m'envia un missatge, jo la poso a zero, torno a fer aquest procés que us acabo d'explicar i torneu a començar. Us animo que us doneu un cop d'ull al Moodle perquè és la classe, són els apunts. Si algú, evidentment, no hi vol entrar o creu que ja té prou feina, que Déu-n'hi-do, doncs trobo perfecte. Ara, us repeteixo, l'any passat va anar molt bé, vam anar treballant, les classes les fèiem amb el Moodle meu i els exercicis com si fossin exàmens a l'Odissea, que també us el corregiré jo. D'acord? Bé, més coses. Importantíssim, doncs això que us deia del Moodle, sobretot la primera part, a la unitat 1, al principi teniu detallats tots aquests arxius importants, d'acord? Tant les dates de lliurament, d'inici i d'acabament d'una unitat, què més? Doncs, com és l'examen, ja faré un altre vídeo on explicaré com és l'examen, que serà a principis de juny, si és com l'any passat, d'acord? Que això mai se sap. I important destacar el que hi ha aquí, sisplau, els únics exercicis obligatoris que heu de fer i que heu de lliurar abans del divendres que toca, sempre són en divendres, són els de l'Odissea. Els meus són totalment optatius, però recomano que els feu, d'acord? Ja ho diré més endavant i ho aniré repetint durant el curs. Si heu de fer el 80% com a mínim de les activitats de l'Odissea, per poder tindre dret al punt extra a l'hora de fer l'examen, que va molt bé, d'acord? Perquè, evidentment, tot ajuda, no? D'acord? Molt bé. Què més coses? Important, cal que estigueu, ara parlo de l'Odissea, quan s'obre una activitat i quan es tanca, i per fer-la heu de clicar el nom. Aquí en vermell teniu quan s'obre l'activitat, en aquest cas, doncs, dilluns 14, i s'acaba el divendres 8. Recordeu, totes les activitats s'han de lliurar en divendres, d'acord? I totes les activitats comencen el dissabte següent a que acabi la unitat anterior, excepte aquest, que és el primer, d'acord? Per fer l'exercici en verd, cliqueu aquí i accediu i llegiu-vos bé, sisplau, els enunciats. És molt important. A vegades llegim en diagonal, ràpid, ho volem fer, ho tenim molt clar, sobretot ja quan portem molt de temps. No. Preneu-vos en calma i amb tranquil·litat. Jo ja us he donat d'alta el meu Moodle i us arribarà si me feu les meves, per exemple, doncs us arribarà un correu conforme l'heu lliurat. A l'Odissea passa exactament igual. Hauríeu de rebre un correu quan hàgiu lliurat una activitat. És més que res control vostre que estigueu segurs que aquella activitat ha arribat al destí. D'acord? Aquí és el que us deia, del 80%. Si en alguna, que alguna vegada ha passat, poques, però alguna ha passat, alguna activitat, en comptes de que dic que està bé, us poso cal revisar l'activitat, vol dir que l'heu de tornar a fer. D'acord? Jo ja us donaré indicacions, d'acord? Però l'heu de tornar a fer perquè consti com a validada. I per acabar, qualsevol altra indicació que sigui administrativa, que jo us puc contestar el que puc, però de l'any passat, però clar, d'aquest any de moment poca informació tenim, sí que l'heu d'enviar aquest correu i explicant el problema que teniu o la consulta que vulgueu fer. D'acord? Doncs bé, fins al proper vídeo.